El Futbol Club Cardedeu està de celebració i no estem parlant del seu centenari, sinó dels resultats que han aconseguit els equips competitius aquesta temporada. Concretament, els campions de Lliga han estat el Prebenjamí A, l'Alavi C, que puja a segona divisió, i l'Infantil A, que ascendeix a primera. Ens ha complert els resultats, mica en mica els jugadors han jugat millor, han fet més confiança, són jugadors treballadors, jugadors que doncs, els agrada aprendre, els agrada doncs, competir, i al final doncs, bueno, l'any ha anat bé, a nivell de resultats ens ha acompanyat i hem tingut la sort doncs, de guanyar aquesta Lliga. I aquests nanos amb 7 anys ja han quedat una vegada campions, per tant, els hi fèiem bueno, partíceps d'aquesta situació i que estiguessin molt contents del que havien aconseguit. Tot i que, a veure, en aquestes categories no és tan important el fet de quedar campió, sinó el fet de que juguin tots, de que s'ho passin bé, de que aprenguin, de que es formin i sobretot el tema de valors. I va ser una mica complicat cohesionar un grup, fer un grup. De veritat que tampoc ens ho pensàvem i bueno, a base de treball, molt esforç, els nens han treballat molt i després també s'ha unit bastant tema pares, l'entorn, tot això ha sigut un any molt positiu. Els qui s'han quedat a les portes han estat els equips de més categoria. El juvenil A s'ha quedat a mitja taula, aconseguint però la seva millor classificació de la història del club. I el mateix pel primer equip. És la primera vegada que queden tercers. De fet, només els va faltar 3 punts per ascendir a Primera Catalana. Ha sigut una llàstima, però alhora ens hem de sentir satisfets de la temporada que hem fet. L'any passat vam quedar, no sé si recordo, 8ens o 9ens, i aquest any amb una plantilla a priori no tan potent com l'any passat, a base de feina i de treball, doncs, hem sigut capaços d'estar fins al final competint. La veritat és que des del cos tècnic i els jugadors hem treballat molt i molt bé, i la veritat és que hem gaudit molt jugar a futbol. L'any que ve ho intentarem de nou. Els ànims hi són, i de cara a l'any vinent volen començar més forts des del minut 0. L'objectiu és clar, obtenir la Primera Catalana.